6, 5, 4, 3, 2, 1...
casa i a casa que anem a treball. Sols vas a casa per menjar i dormir, veus per la tele els polítics dir que et pujaran el sou, però puja més de la vida el seu cost per aquests diners, si no tens temps per gaudir. Intentaré canviar el món per a qui importa no siga el metall, per a qui importa siga la carn de l'os, per a qui importa siga aquesta mirada i ja somriure, per a qui importa siga tu i jo. Treballes 12